David, per què és més fàcil demanar una hamburguesa que cita al cap? No ho sé, Òscar, però la veritat és que alguna cosa hauríem d'anar fent amb la nostra administració pública electrònica. No sé, a mi se m'acudeixen diverses coses. O sigui, el primer és que, clar, quan demanes una hamburguesa, el que fa aquesta aplicació, el que té cura del d'allò, té interès en l'usuari final i en guanyar diners, no? Sembla que les aplicacions aquestes d'administracions i tal, clar, qui guanya diners és qui les fa, però l'usuari final no ve a ser el mateix. Llavors aquí tenim una desconnexió. Jo crec que aquesta desconnexió és real i també té un altre prisma, i és que segurament les persones que prenen decisions tecnològiques sobre com ha de funcionar l'administració digital són gent que sovint no estan exposats a aquestes gestions. No fan coses que ells pensin que en seran usuaris, per dir-ho d'alguna manera. Sí. O sigui, estic molt d'acord. No hi ha recerca, o potser no hi ha l'interès necessari en tenir cura de qui el farà servir, no? O sigui, és monetitzar, entregar i ja està, feina feta. Però clar, després et trobes en aplicacions que són altament inusables. O sigui, són molt difícils de fer servir. I ja no per gent com tu i jo, que portem anys, estem acostumats a fer servir aplicacions. Jo ara em paro a pensar en ma mare o en mon pare, gent de 70 anys, que els hi poses una aplicació que has de fer 40 clics, anar d'un lloc a un altre, i no ho fan, acaben anant al cap. Llavors, ens gastem uns diners públics en desenvolupar aquestes aplicacions per tenir un sector que es beneficiaria molt sense fer-ho servir realment. Jo crec que et toques un parell de temes interessants. Primer, el de la bretxa digital. Diré obertament, una excusa que se sent sovint pel tema digitalització és que no podem crear processos que no puguin ser accessibles per tota la població. La realitat per això és que altres mètodes més analògics de fer algunes gestions, per exemple, trucar per telèfon al CAP i coses d'aquest tipus, tampoc funcionen massa bé. L'altre tema és per què sembla que en alguns llocs en aquest planeta o en algunes administracions, fins i tot a prop nostre, s'ha aconseguit fer una transició digital més o menys correcta i en altres encara estem ancorats en aquesta manera de treballar. Tinc algunes hipòtesis. Digues. Jo crec que si pensem una mica en com es desenvolupen moltes de les aplicacions d'internet i en les empreses que són més nadiues digitals, ja queda molt sobreentès que la millor manera de fer un bon desenvolupament de producte és que les persones que treballen desenvolupant aquest producte el toquin, l'entenguin el problema que s'ha de solucionar. Diguéssim, no treballin tant a nivell d'una especificació abstracta o traduint, diguéssim, una sèrie de formularis que abans es feien en paper, en format digital, i que pensin una mica més com posant-se en les sabates de l'usuari final, per dir d'alguna manera. Jo crec que aquest tipus de transició és bastant incompatible amb el model com es desenvolupa software a l'administració pública, i no només a l'administració pública, però en models més tradicionals. I crec que aquí, a casa nostra, és un lloc on ens falta molta feina per fer al respecte. O sigui, estic bastant d'acord. Hi ha un altre punt que no pretén ser una justificació ni res, però o sigui, em puc imaginar
coneixent una mica el món del desenvolupament de software i de dades, o sigui, una de les meves idees, o el primer que em ve al cap és, en aquest tipus d'aplicatius, d'administracions, hi ha fotut mà tanta gent que la maranya, el jaleu que deu haver-hi a nivell de dades, a nivell d'accedir aquí, a nivell d'APIs, per exemple, deu ser tal que o fas un clean slate i comences de zero planejant bé, o migrar aquestes dades o poder accedir de manera fàcil és molt complicat. Ja et dic, no és una justificació, senzillament una manera de com ho puc entendre. Però clar, tot i així, rasca molt al veure que no hi ha canvis en això. Ja estic totalment d'acord. Crec que desenvolupar software per a administració pública a cop d'unes especificacions segurament força de mala qualitat, simplement perquè és molt difícil fer una bona especificació d'una cosa tan complexa com la que dius, a cop de plec de condicions, per dir-ho d'alguna manera, i després guanyar un concurs per fer aquest software. Realment, l'empresa que guanya aquest concurs tampoc té cap incentiu i segurament no té la possibilitat d'arreglar tot el garbuix que et pots trobar en tota aquesta cadena de complexitats que tu dius. Començar-ho des de zero sí que és una solució, però una solució molt costosa i una solució, a més, que tampoc es pot adoptar amb aquesta manera de contractar software per l'administració pública. Jo crec que hi ha alguns exemples interessants. Als Estats Units, que no és un lloc conegut per tenir uns processos amb l'administració pública bons i simples, sí que hi ha hagut algunes notables excepcions, com per exemple van tenir un merder fa molts anys, o fa uns quants anys, amb això de l'Obamacare, que van posar en marxa el servei aquest i no funcionava per enlloc. El va fer una consultora privada i bàsicament el que uns quants centenars de milers de persones van utilitzar aquest servei va deixar de funcionar el dia que s'havien de donar d'alta i tot això. I això va ser un cop molt dur per la imatge d'aquest projecte que ja havia tingut alguns altres problemes en tota la seva fase d'adopció o de concepció. Llavors el que va fer l'Obama en aquell moment va crear una agència a nivell federal dels Estats Units que es deia USDS, US Digital Service, que bàsicament els va donar una missió. La vostra feina és agafar parts de l'administració electrònica, digital del nostre país que siguin ineficients i arreglar-les. I la vostra primera feina és arreglar el garbuix aquest de l'Obamacare. I va contractar gent que venia d'empreses d'aquestes digital native, gent de Google, i els van contractar amb salari de l'administració pública, per dir-ho d'alguna manera, cosa que no es porta molt als Estats Units, però amb un salari d'una agència federal, i els va donar llum verda per arreglar tots aquests merders. I van treballar amb backlogs oberts, van arreglar el problema aquest de l'Obamacare i van fer altres temes. Després, amb l'arribada del Trump i tot això, es va aturar una mica, tot i que aquesta agència continua existint i han fet coses per US Postal Service i altres coses. Jo crec que la solució hauria de venir una mica, estant al punt on estem, hauria de venir una mica en aquest sentit, perquè contractar-li a un dels típics actors que soluciona coses per l'administració pública un contracte per arreglar aquest garbuix, això no funcionarà. Clar, aquí obrim un meló interessant, no? Que és, deixant de banda les diferències culturals, les diferències de societat, inclús els models polítics, aquí hi hauria aquest interès per part de l'administració, per part de la gent que ha de promoure aquestes iniciatives. A mi em dóna la sensació que no. Vull dir, el que comentàvem abans, no? Tenim un garbuix gran de dades i tal, però, clar, aquest garbuix pot estar en dades que venen de fa molt de temps, però ara l'exemple que em ve al cap, directament. No vull entrar en cap jardí d'allò, però l'aplicació de mobilitat que tenim. Sí. Quina de les tres? Exacte.
Vull dir, l'aplicació de mobilitat que tenim, aquestes dades realment digitalitzades, quant de temps poden portar? 10, 15 anys? Vull dir, no és tant de temps i fer-ne ús actiu, vull dir, l'aplicació va trigar el que va trigar en sortir, va sortir com va sortir i ara més o menys és usable. Però, hòstia, vull dir, a veure, és difícil donar-te d'alta, és difícil loguejar-te, tens 4 sistemes per fer login per autenticar-te, després, vull dir, és algo que està fet o amb una molt mala especificació o que s'ha fet sense tenir en compte qui serà l'usuari final, no? Vull dir, i és algo relativament nou, amb la qual aquesta barrera de les dades legades, de les dades legacy, diguem-li com vulguem, potser aquí no la tenim tant. I és algo que dius, ostres, tens la possibilitat de fer alguna nou, tens la possibilitat de fer un scope molt concentrat amb un target, no? Que és bàsicament la població, sense massa dependència, sense massa d'allò, i surt com surt. Per què? O sigui, aquesta és la meva pregunta. Per què? Sí. No sé... Jo no estic molt segur si és un tema de mindset o és un tema de falta d'habilitats o de gent que no hagi vist món en posicions de decisió. No ho entenc massa bé, però jo sé que sí que hi ha el talent per fer aquesta transformació. I a més és una transformació que probablement es podria fer a uns costos similars dels que s'estan pagant avui en dia per alguns contractes de temes d'informàtica en general, o potser fins i tot més econòmics, però simplement cal algú amb un mandat més fort per poder arreglar aquestes coses. Jo, com tu dius, a més, no és un tema només del passat, o sigui, coses que es fan avui en dia ja comencen amb mal peu. Jo me'n recordo a Barcelona, per exemple, l'aplicació del Bicing, quan abans que jo marxés a viure fora hi havia una aplicació del Bicing, o els primers anys que jo estava fora hi havia una aplicació del Bicing que era un desastre, que mai funcionava, fallaven els logins o havia de canviar la contrasenya cada 2x3 per mirar on hi havia bicicletes disponibles. Llavors hi havia la web, però llavors la web no carregava les estacions del Bicing perquè era una web molt JavaScript, molt dinàmic, no sé, històries així. Finalment es va arreglar, això va trigar, 5 anys o 4 anys i al final ja funcionava bé. Hem trigat, però ara ja tenim una cosa estable. Llavors es va començar a migrar absolutament tota aquesta web, tota aquesta plataforma a la nova aplicació aquesta famosa de l'Smoke. I és com si tornéssim 4 anys enrere perquè torna a no funcionar. Estem en el punt que jo m'he fet un crawler dels objectes que hi ha a la web per saber on hi ha bicicletes, perquè és més ràpid que jo miri amb un mapa que m'he fet en el meu ordinador, mira un mapa on hi ha bicicletes, que no obrir l'aplicació, haver-me identificar, mirar, tornar-li a donar el filtre de les bicis, de no bicis. A mi no m'interessa si hi ha aparcaments de zona verda o no, però allò és per defecte sempre. Clar, això és no mirar-se aquestes coses amb els ulls de l'usuari final. I crec que és una malaltia que anem repetint. Sí, clar, vull dir, clar, això t'ho fas tu, no? Vull dir, perquè et saps fer un crawler, et saps buscar, això no em funciona, em busco la vida. Clar, això mon pare no ho farà. No. Senzillament no ho farà servir. Llavors, què? O sigui, tornem una mica a l'inici, no? A la pregunta. Per què és més fàcil demanar una hamburguesa que demanar cita al cap o que buscar una bicicleta o que d'allò? Perquè, en la meva opinió, quan es planteja el per què fer aquestes aplicacions, per fer aquests aplicatius per poder solucionar un problema, el problema no es té en compte. Vull dir, quin és el tema que volem solucionar amb una aplicació, amb la meva salut, sense anar més lluny? Quin és el problema que volem solucionar? El col·lapse que hi ha als CAPs? La manca de personal? El que els telèfons sempre estiguin comunicant a vegades? Cony, fem una aplicació que ens permeti, en 3 clics, demanar cita, que funcioni bé, que no et trobis un missatge de ara està de vacances, has de posar-te en contacte amb no sé qui, no sé quan. Vull dir, analitzem quin és el problema que volem solucionar i posem els recursos, perquè com bé dius, o com bé deies abans, el talent li és que no l'has d'anar a buscar fora, és que no l'has d'anar a buscar cap empresa amb un plec, o sigui, el talent el tens aquí.
Vull dir, es pot fer i és relativament senzill. El que passa és que s'ha de voler fer. I això és el que em dona la sensació de que, bueno, obrim concurs, tirem el plec, qui el guanya? Pam, ja està. Aquí és on s'acaba l'interès. Ja hem guanyat el concurs, es posa un deadline, s'entrega, ja m'ho han entregat. I em prenc les mans. Home, a veure, estem parlant de coses que surten dels diners de tots i que potser anirien bé parar-hi una miqueta més de carinyo, no? Parlava fa uns mesos amb un excompany de feina de Suècia que ara està vivint a Barcelona. Ell és ciutadà suec, ha viscut als Estats Units, a Suècia, a Noruega, a Alemanya, en molts països. Alguns d'ells, per exemple, a Alemanya, amb alguns problemes greus també de digitalització i tot això. Però bé, arribant aquí li ha tocat interactuar molt amb l'administració digital i amb l'administració en general per aconseguir coses bàsiques com el NIE, el número d'identificació d'estrangers i coses d'aquestes. I en web, seguretat social, padró, totes aquestes històries. I ell em va venir un dia i em va dir: escolta, en aquest país no hi ha ningú que sàpiga fer interfícies d'usuari? Diu, perquè la perspectiva que jo tinc, havent treballat amb gent d'aquí, a tot el món i tot això, és que sí, són gent que en saben. Clar, la meva resposta per ell, primer fa una mica de vergonya quan algú t'explica això, perquè diu, sí, tens tota la raó, això és un desastre, mira la web de la Seguretat Social, mira la web de qualsevol cosa, sembla que estiguin fetes a l'any 89 i mal fetes a l'any 89, però la meva resposta és més aviat, jo crec que el que estem patint, com en tots els problemes tecnològics, realment no és un problema tecnològic, és un problema d'entendre com s'ha de solucionar un problema. Entendre quins són els casos d'usos, entendre com s'han de simplificar les coses. Jo també tinc una anècdota amb l'ambaixada espanyola a Estocolm. Vam haver de fer molts papers quan vam tornar a viure a Barcelona, perquè la meva companya és de Suècia i la meva filla va néixer a Suècia i tot això. Clar, em demanaven coses que no existeixen a Suècia. El llibre de família no existeix a Suècia. Vaig haver d'omplir formularis un paper a l'ambaixada espanyola on literalment hi deia: si usted no sabe firmar, marque con una X aquí. Bueno, clar, si no sé firmar seguramente casi no puedo leer, però bueno, un formulari que era una fotocòpia d'una cosa que s'havia escrit a màquina d'escriure, vés a saber fa quants anys. Clar, tot això ve de molt lluny. Això és un problema heretat, ja no és tecnològic, això ja ve de fa molt temps, perquè aquests formularis antediluvians on has d'escriure la mateixa cosa 20 vegades, enviar còpies de llibres de família, històries d'aquestes, clar, indica que hi ha més coses a fer, no només arreglar el món tecnològic. És un tema de mindset. I no sé pas com ho arreglarem. Sí, no sé pas. Bueno, és el mateix, no? Vull dir, tenim un problema, com el solucionem? Mirem una mica quin és tot l'espectre que cobreix el problema. Vull dir, això que dius tu és molt significatiu. O sigui, que en una ambaixada internacional on has d'emplenar formularis per fer una sèrie de gestions, t'estiguis trobant uns formularis antediluvians, vull dir, a veure, ara estem al 2023. Quan vas fer això potser era 2020, 2019, 2018. Sí, posem-se. No fa tant de temps d'això. No. I, home, hem avançat molt. Digitalitzar. No anem pel camí de digitalitzar les aplicacions, no anem pel camí de digitalitzar una mica i de fer-ho més accessible. Doncs comencem per aquí. Comencem per no haver d'emplenar formularis a mà, segurament enviar-los per fax o potser per tèlex, saps? Vull dir, i que algú hagi de rebre això i entrar-ho manualment en un lloc. Invertim en aquest tipus de digitalitzacions, en el moment en què tinguem les dades accessibles d'una manera fàcil, doncs anem a construir a sobre d'això. Però amb la sensació de que no passa. O sigui, aquest interès en què és més important, això, no? Anem a poder demanar cita o anem a poder fer una gestió de manera eficient
o anem a treure una app, per què hem de treure una app i així ens posem el segell de que, ei, som una administració digital. A veure, ser una administració digital vol dir ser una administració digital que està al servei del ciutadà. Però això vull dir, no ho veig en tots els aspectes. Vull dir, no vull ser ultra crític ni dir que tot no funciona, perquè hi ha coses que sí que es poden fer i que han millorat, sí, evidentment. Sí. O sigui, hi ha coses que, ojo, però no tot. I realment, hosti, sap greu, no? I dius, per què això sí i això, que és potser 5 o 10 vegades més crític, i aquí sí que em poso en opinió personal, no vull generalitzar, però demanar cita o fer servir l'aplicació de l'administració sanitària trobo que és com més fàcil que poder consultar la vida laboral, no? O més crític que poder consultar la vida laboral. Per què consultar la vida laboral et porta 2 clics? Realment és una de les coses que funciona bé. Sí. I demanar cita o accedir al d'allò és una mica més complicat, a vegades funciona, a vegades no funciona, a vegades et troba... Doncs aquí és on veig una mica la diferència, no? Potser a qui li ha tocat el projecte? Doncs mira, ha tingut més cura, ha fet millor recerca. En aquest, potser no. Com en tantes coses, jo crec que s'ha de crear un model on la gent que estigui implicada tant en les decisions com en l'execució tingui incentius per fer una bona feina. Correcte. No incentius per acabar demà passat. Tant se val, si les coses van tard, si ja anem molts anys tard. Si ens hem d'esperar, ens esperem. Ens agrada molt queixar-nos de que tot va tard i que la T-mobilitat ha trigat no sé quants anys en fer el rollout, sí, ha estat un desastre. Però si la solució és esperar, doncs esperem. Però normalment sabem que esperar indica que la cosa encara anirà una mica pitjor. Jo crec que aquests incentius no existeixen, jo crec que la manera com es contracten aquestes feines és incorrecta, jo crec que no hi ha prou gent, diguem-ho així, amb plantilla de l'administració pública que tingui la capacitat per dirigir aquests projectes des de dintre, algú que digui no, aquests són els nostres límits, en això podem comprometre, en això no podem comprometre, i llavors, si no hi ha tot això, doncs és molt difícil trobar qui serà la persona que podrà desfer el garbuix aquest d'identitat digital que tenim, qui serà la persona que podrà desfer aquest garbuix. Jo ho veig així. També es pot ser una mica mal pensat i una mica cínic i pensar és que potser tampoc hi ha molts interessos en canviar això. No, a veure, vull dir, mentre el cash segueixi fluent en la mateixa direcció i es segueixin entregant els projectes i la qualitat dels projectes o la usabilitat d'aquests projectes sigui o romangui estant al final de la llista de prioritats, doncs potser no canviarà. Vull pensar que podem anar en una direcció millor, no sé. Optimisme, potser. Innocència, segur. Sí. Bueno. Molt bé. No hem arreglat el món, però... Ens hem passat una estoneta, no? Sí. Molt bé, Òscar, fins aviat. Gràcies, David.